En present continu, el podcast d'Eumo. Benvinguts en Present Continu, el podcast d'Eumo, un espai on podreu escoltar en català experts en diverses matèries compartint opinions i reflexions. Soc Júlia Blai i aquesta setmana tenim el plaer de comptar amb la presència de la pedagoga Mar Esteve per parlar sobre nous models d'escola. Bon dia, Mar, com estàs? Hola, bon dia. Pels qui no conegueu, farem una petita presentació de la Mar Esteve. Mar Esteve Ràfols va néixer a Barcelona el 20 de febrer de 1968 i va viure al Maresme fins que fa uns anys es va mudar al Penedès. Ara és una penedesenca de tota la vida. Graduada en Filosofia Catalana i doctorada en Pedagogia per la UB, la Mar sempre ha estat en contacte amb l'educació, primer treballant en el món del lleure i després, cap als anys 90, començant en la docència. Ha estat professora de secundària i actualment és directora de l'escola Epiqueia, una escola rural situada a Mediona que aposta per una renovació pedagògica singular. A més, és professora a la Blanquerna en els graus d'infantil i primària i entre aquestes dues feines la Mar té prou temps per cantar, una de les seves grans aficions, llegir i escriure. De fet, ha publicat a Meumo Aventures d'aprenentatge, un llibre on reflexiona sobre el model educatiu i advoca per una renovació pedagògica enfocada al que la gent de carrer anomenem treball per projectes. Mar, a Aventures d'aprenentatge recuperes les paraules del filòsof estatunidenc John Dewey, qui sosté que la pedagogia no encaixa amb la definició tradicional de ciència, sinó que més aviat és un art, una artesania, que cal ser cultivada per qui la practica. Fer de mestre és un art o una ciència per tu? John Dewey, a la introducció del seu llibre Ciència de l'Educació, parla de l'educació com una ciència, però diu que l'educació és una ciència i és un art, i que si s'hagués de quedar amb una de les dues coses es quedaria amb la paraula art, no? Per tant, posa més l'accent. I jo ja estaria d'acord. L'art no en un sentit de ser artistes genials, art en el sentit de que és un fer, no? Un art és un fer, i és un fer que té molt a veure amb la singularitat del moment, amb les situacions que se'ns donen, no? La ciència té a veure amb coses, diríem, que són més reproduïbles de manera impersonal, que són... Per tant, jo estaria en sintonia amb aquesta idea que l'educació té molt d'art, d'artesania. A l'últim capítol del llibre parles del que anomenes renovació pedagògica. Quina és aquesta renovació i per què no l'anomenes innovació? Sí, en el llibre faig una distinció entre la paraula innovació i la paraula renovació. No per caure en cap purisme terminològic, és a dir, que pot ser perfectament que una persona estigui dient innovació i estigui dient el mateix que jo. Vull dir que no... Però sí que em semblava que distingir aquestes dues paraules ens ajudava a veure realment què volem, també, no? Cap on volem anar. La paraula innovació és una paraula que ve sobretot del món empresarial i del món tecnològic i que fa referència a innovar és a aplicar, a afegir una cosa nova, una novetat, no? En canvi, renovar és tornar a fer nou, tornar a fer present, tornar a fer viu, tornar a fer valuós, no? D'alguna manera es renoven les estacions, es renova... Aleshores, a mi em sembla que quan parlem d'educació, tot i que és veritat que, sens dubte, hem d'aplicar innovacions, és a dir, hem de fer coses noves que potser no hem fet mai, però el més rellevant, l'accent més potent està en la renovació, és a dir, en cada moment històric, en cada generació, fins i tot a vegades en cada comunitat i en cada situació, hem de donar una resposta, no? Hem de tornar a donar una resposta. Aleshores, benvingudes les innovacions que estiguin al servei de la renovació, per tant, de la resposta que és adequada, que convé, no? I, en canvi, fins i tot es podria donar la situació que hi haguessin algunes innovacions que perpetuessin coses que volem canviar o que realment no transformessin res. Aleshores, més que anar una mica amb la llengua fora a fent coses noves, el que és interessant és que hi hagi la possibilitat de renovar la resposta, no? Entenent que el que fem és una resposta a una interpel·lació. I aleshores em semblava que aquest accent ens podia servir perquè a vegades amb el tema de la innovació hi ha una mica de fugida endavant, hi ha una mica com de panacea de les coses noves, no? Que són miraculoses, I, potser per renovar la resposta cal que fer coses molt noves,
però potser per renovar la resposta també cal fer coses molt velles i que ja s'han deixat de fer, que estan oblidades, no? I aleshores, bé, aquesta distinció em servia per poder fer aquesta reflexió, tot i que podem utilitzar la paraula innovació i està dient el mateix, Parles, per tant, de renovació relacionada amb respostes a reptes que s'enfronta cada generació. Jo em pregunto, el meu pare va anar a escola i tenia un professor que li explicava la matèria, ell l'escoltava i l'avaluava. Jo també vaig anar a escola i tenia un professor que també m'explicava una matèria, jo també l'escoltava i m'avaluava. En canvi, el meu nebot, dic nebot perquè no tinc fills, va anar a l'escola ara i pràcticament treballa en projectes. Jo em porto 35 anys amb el meu pare i 18 amb el meu nebot. Què ha passat en aquest marge de temps més curt que el món hagi canviat tant? És que el sistema d'abans ja no és bo? Era dolent? A veure, aquesta pregunta porta a dir moltes coses i a pensar moltes coses. Una primera és, fa molts anys que hi ha gent que feia coses diferents en el món educatiu, val? Perquè a vegades, clar, nosaltres aquí hem passat una època, doncs també, fa anys, però bueno, una època de dictadura amb tot un model a molts nivells, que això ha condicionat molt el sistema educatiu, però doncs en temps de la República aquí hi havia experiències educatives. Per tant, aquest abans i aquest després el tenim una mica marcat amb un model que segurament no és l'únic i que encara que hi ha hagut models que han estat més soterrats o més silenciats, també hi eren. Per tant, ni tot el que és renovador és actual, podríem dir, sinó que tenim vetes de tradició molt potents en el passat. Després sí que és veritat, per això que dius tu, que en molt poques generacions hi ha hagut, o sigui, que a les generacions anteriors, en molts anys hi havia pocs canvis, però això en tots els sentits. I ara, amb el pas de poques generacions, hi ha molts canvis. Això ho explica molt bé Lluís Duc, en un llibre que té que parla de la crisi de les transmissions, i explica com hi havia generacions als pobles que durant els canvis eren molt petitons, i en canvi ara tu poses en contacte un net amb una besàvia i el món que han viscut és molt diferent, en molts nivells, no? Clar, això és una situació que, sens dubte, es dona al nostre present. Dit això, jo també crec que és important avui no només posar l'accent en que tot canvia, sinó en que hi ha coses que persisteixen, no? És a dir, tot canvia, tot és diferent, tot és ràpid, tot és fluid, molt bé, però els infants segueixen tenint unes necessitats que han sigut sempre no? En un cert sentit, i les persones... És a dir, que jo crec que és interessant que també posem accent en coses que en un cert sentit són perennes, no? I aleshores, bueno, jo crec que, per tant, pel que dius tu de que s'han donat molts canvis, sí, a tots els nivells, però en el camp educatiu algunes de les coses que han canviat tampoc no són recents, en un cert sentit. Per tant, per renovar no vol dir tancar la porta al passat, sinó també escoltar les veus d'abans. Quines són aquestes veus que tu creus que ens haurien d'ajudar a mirar cap endavant? Sí. N'hi ha moltes, i algunes segurament conegudes i altres desconegudes. Ho dic perquè segur que hi ha moltes mestres de molts llocs i que coneixem les figures que han escrit o que s'han fet visibles, no? Ara em ve això al cap perquè repassava aquests dies un llibre d'un mestre català que va anar a treballar, em sembla que era a Burgos, Freinetià, que el van fusilar en el temps de la guerra, i aquest mestre era un mestre anònim que ara coneixem per les cartes, es va trobar en una fossa comuna, etc. S'ha fet tot un llibre, però i quan llegeixes el que feia i com ho feia amb els nens que van anar a aquell poble, doncs és impressionant, és emocionant, no? Per tant, que hi ha moltes veus, no? Visibles i invisibles en el passat. Aleshores, clar que hi ha autors també, no? Doncs ara em vindria al cap com per exemple, Freire, que és un autor que a mi m'agrada molt, no? Però hi ha molts altres autors i autores que llegint, no em vull dir perquè me'n deixaria, n'hi ha d'universals, podríem dir, i també hi ha molta pedagogia catalana, que tenim una tradició pedagògica a Catalunya molt, molt valuosa, no? Per tant, jo crec que sí, que s'ha d'anar a la tradició,
Primera, perquè hi podem trobar idees concretes, vull dir, inspiració, tu llegeixes Freinet i hi ha coses de Freinet que dius que això avui té tot el sentit del món, val? Però no només per les idees, sinó també per l'actitud. És a dir, tots aquests autors, quan tu els llegeixes, primer tenen una visió crítica lúcida del que tenen al davant, que això sembla fàcil i no ho és. Quan nosaltres ara mirem el present i a veure, què no ens agrada? A mi em costa, no? I aquests autors tenen aquesta capacitat, no? Tu llegeixes Montessori i critica primer, no? O Freinet, o Ferrer i Guàrdia, o qualsevol autor d'aquests, primer és crític amb alguna cosa. Però després no es queda aquí, sinó que fa una proposta, no? Té imaginació per pensar una cosa diferent, no? Això que deia Freire de la imaginació que denuncia i anuncia, no? Doncs aquesta actitud que tenen alguns d'aquests pedagogs i pedagogues ens pot servir, encara que la situació no és la mateixa i no podem copiar, perquè copiar, vull dir, aplicar ara, dir jo faré una escola com la... Això no serveix de res. Recordant algunes veus del passat, hi ha hagut autors com, per exemple, Aristòtil o Kant, que diferenciaven el coneixement pràctic del coneixement teòric. Una cosa és diferent a l'altra i s'hi arriba per diferents camins. El coneixement pràctic és més el de fer, el de l'experiència, el de la realitat que tu veus i perceps, i el coneixement teòric és el de les idees, el de pensar, aturar-te i contemplar i de fer servir, pensar, bàsicament. Amb quines premisses, avui en dia, es defensa que el coneixement pràctic ens ajuda a arribar a aquest coneixement teòric? A veure, no em poso amb aquests autors que tampoc no dono prou com per explicar, però aquests autors feien teoria del coneixement, com coneixem i com d'allò, no? Aleshores, el que és interessant és que ells veien que hi havia diverses maneres de pensar i de tensar-se a la realitat, etc. Jo crec que el que seria ric és que l'escola tingués en compte justament aquest pluralisme. És a dir, no? Que quan Aristòtil em sembla que parla de la tècnica, de la pràctica i de la teoria, no? Doncs l'experiència tècnica, per exemple, amb els nens, o de transformar les coses i construir, això és una cosa que de manera natural ells desenvolupen. D'una cosa informe en fan una forma, no? De tot de peces en fan una construcció, d'un tot de terra en fan una canalització. Doncs aquesta actitud, no? O la dimensió pràctica o la teòrica, sens dubte. Aleshores, jo crec que és interessant que a l'escola es donin experiències d'aprenentatge, jo en dic aventures d'aprenentatge, prou riques, com perquè justament aquestes diverses formes de tensament a la realitat, de conèixer les coses i d'entendre-les es donin, no? Perquè els nens són nens, però des del punt de vista antropològic són persones i per tant tenen totes les capacitats mentals i sensorials com per desenvolupar el pensament amb tota la seva potencialitat. I després també el coneixement teòric es construeix des de l'experiència, no? Des d'un contacte amb l'experiència sensitiva o sensorial. Llavors, aquest moviment, diríem, no? De que la teoria tingui connexió amb l'experiència, jo crec que aquest moviment és ric, no? Que les respostes tinguin relació amb les preguntes. Per tant, no és negar un coneixement teòric, perquè està clar que... No? I tampoc és dir, tots els nens han de començar a descobrir des de zero, no? Allò, la roda, no. La roda ja està. Però sí que és com donar aquesta amplitud a l'escola, a l'experiència de conèixer. Parles de nens, però el model de treball per projectes s'ha d'aplicar a totes les etapes educatives o només a les inicials? Jo això ho explico una miqueta al llibre. Jo parlo del treball per projectes, però el títol del llibre és Aventures d'aprenentatge, per no quedar-me, diríem, tancada a la idea de projectes, perquè a vegades en educació tendim a posar etiquetes a les metodologies, com si una fos la bona, l'altra no. A mi m'interessa més, diríem, l'origen de la idea de projectes, de Kilpatrick, de Dewey, etc., per la matriu, per la part més conceptual, no per l'esquema, diríem, no? Aleshores, jo explico, per exemple, que a infantil, educació infantil, per mi el que habitualment entenem per projectes no té massa sentit. Perquè el projecte implica un propòsit. És a dir, ens proposem tal cosa. Volem construir, o volem aprendre, o volem fer, o ens fem aquesta pregunta i la volem resoldre, el que sigui. I a infantil, primera que el desig d'aprendre no es manifesta tant d'una manera discursiva, sinó d'una manera
pràctica. Tu veus què volen fer perquè ho veus, no perquè algú... O sigui, fer la pregunta infantil de què voleu estudiar, què voleu treballar, és una pregunta que no s'adequa gaire com ells funcionen. Val? Llavors, per tant, jo infantil, això no vol dir que no hi pugui haver una forma de treballar que sigui propera al treball per projectes, però que jo diria d'una altra manera o anomenaria d'una altra manera i que tindria unes altres característiques. A primària sí, però segur que cada etapa ha de tenir accents diferents. A secundària, per exemple, hi ha moments en què tenen també molt sentit els projectes personals dels nanos, és a dir, estem molt acostumats a que a l'escola tothom mengi de tot el mateix. Sí. Val? Clar, això fa que hi hagi gent que es quedi amb gana i hi ha gent que queda tipa. Tots quedem tips o amb gana d'alguna cosa. Sí. Llavors, per exemple, a secundària, la possibilitat que hi hagi passions o interès, perquè és molt bonic. O sigui, quan un nano jove està orientat, quan hi ha alguna cosa que li agrada, i llavors això ja és imparable, sigui el que sigui fer pa, sigui escriure, sigui la tècnica. Aleshores, crec que, per exemple, a secundària els projectes també són un camí. Evidentment que es poden fer coses col·laboratives i són interessantíssimes a l'adolescència, perquè estan en aquesta etapa també de la socionomia, del grup, etc. Però també és un bon moment per projectes personals, per exemple, no? O a la universitat. A la universitat a vegades es diu que s'ha d'ensenyar a la universitat, per exemple, a magisteri, igual que volem que els nens aprenguin a l'escola. Jo amb això no hi estic d'acord, perquè no seria un infantilisme, diríem. Ara, sí que cal treballar d'una manera que sigui coherent amb el que volem que facin a l'escola. Però això no vol dir que no haguem de llegir, que no haguem de fer, el que deies tu, un treball de la teoria, perquè diu i deia en algun llibre, me'n recordo que hi ha una frase que deia que la teoria és una de les coses més pràctiques que hi ha. Per tant, la teoria fonamenta molt la pràctica també. Per tant, sí que l'accent del treball per projectes pot tenir sentit en moltes etapes, però de maneres diferents. Val. I a dins l'aula, en una escola que treballa per projectes, quin paper juga el mestre? Es converteix en un orientador dels alumnes? No només, també. Jo crec que el paper del mestre és molt, molt, molt important i crec que la relació pedagògica, és a dir, la relació entre el mestre i l'alumne, i no només individualment, sinó el mestre i la comunitat d'alumnes, és importantíssima. I si entenem orientador en un sentit potent i ampli, sí, perquè ser orientador ja és moltíssim. Si ho entenem en un sentit de quan més dèbil millor, quan més dissimulat millor, quan més desaparegut millor, no. És a dir, jo crec que el mestre ha de ser una figura present i amb un rostre clar a l'aula. I que ha de fer molts papers diferents. Amb la mirada, no? Parlaves també la mirada activa, no? D'estar atent amb l'alumne, que és el que comentes en el llibre. Perquè el treball per projectes pot fer de l'escola o l'aula una comunitat de vida i d'aprenentatge, on lloc els alumnes són formats en coneixements, en valors i actituds. Paraules com comunitat, diàleg, contacte amb la diversitat van lligades al terme de treball per projectes. Creus que aquest model educatiu pot crear millors ciutadans en un futur? Sí. És a dir, jo crec que una de les coses maques i valuoses que pot fer l'escola és ser una experiència de vida en comú. Qui ha tingut la sort de també viure-ho a casa, ho té a casa i a l'escola, que és diferent. És a dir, a casa és amb els incondicionals, amb aquesta proximitat, i a l'escola és amb gent diferent, amb persones diferents, que pensen diferent, que tenen vides diferents. És aquesta experiència de trobar-te en espai, diríem, de fora de casa. De fet, l'escola és el primer lloc al qual els nens van, anar a escola. Llavors, que a l'escola la gent pugui conviure i que es pugui conviure bé i que ens puguem cuidar els uns als altres i que la vida en comú pugui tenir un sentit, això és un tresor que els nanos poden portar per tota la vida. Per tant, jo crec que això és una prioritat de l'escola, l'experiència de la vida en comú. Molts dels autors que hem dit abans, Dewey té un llibre que es diu Educació i Democràcia. Freinet també treballava el tema de l'assemblea, de la vida cooperativa. És a dir, tots aquests autors reformadors han donat molta importància a la dimensió comunitària de l'escola. No només el tema individual o el tema, podríem dir, entre cometes, dels aprenentatges, tot i que jo crec que està
va unit, sinó aquest tema de l'experiència de la vida en comú. Mar, fins aquí se'ns acaba el temps. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres una estona i parlar sobre les teves visions pedagògiques i sobre aventures d'aprenentatge. Si voleu aprofundir amb les teories de la Mar i les seves reflexions, us convidem a llegir el llibre i ens veiem i ens retrobem en aquest podcast, el podcast d'EUMO en present continu, el mes que ve. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Júlia. En present continu, el podcast d'EUMO.